L'habitatge a Lleida continua sent una de les assignatures pendents del senyor Àngel Ros i, a més, és un problema econòmic pels ciutadans de Lleida, per l'economia dels ciutadans de Lleida. Per què? Perquè no obtenen la financiació necessària dels bancs per obtindre aquest accés a l'habitatge. A Lleida hi ha 3.000 peticions d'habitatge de protecció oficial que no estan sent ateses per aquest govern socialista. Nosaltres el que proposem i la nostra prioritat serà complir el Pla Local d'Habitatge que diu que del 2010 al 2015 s'han de crear 1.100 habitatges protegits. Això no s'ha fet perquè en aquest moment l'únic que s'ha fet és dintre dels pressupostos de 2011 ficar 2 milions d'euros per construir 8 pisos de protecció oficial. És a dir, si portem ja quasi 2 anys i hem fet 8 pisos, doncs no arribarem als 1.100 pisos de cap de les maneres. Nosaltres proposem assolir aquest pla d'habitatge i entre les nostres propostes estan que l'Institut Municipal d'Urbanisme s'encarregui de promoure que se fiquin als ciutadans, a disposició dels ciutadans, aquests 1.100 pisos, tant construint-los de motu propi com negociant els 1.000 pisos que hi ha en aquest moment buits a Lleida, negociant la seva compra per part de l'AEMU amb unes condicions beneficioses i ficar-los, transformar-los en protecció oficial. Nosaltres també promourem un ajut dintre de l'IBI d'una bonificació d'un 90% per a aquests pisos de protecció oficial.